nostra trobada. Conèixer gent. Un viatge compartit. Sentir-te implicat. Compartir idees. Rialles arreu. Camins es troben. Petits i grans. El temps ben invertit. La llavor i el fruit. Un gran foc de camp. Una nit molt llarga. Un dia molt intens. Conèixer entitats. Reflexionem plegats. Compartir experiències. Construïm i transformem. L'emoció de la trobada. Folars, amunt! La força per moure el món.